Bona tarda. Moltes gràcies a tothom per assistir, tant els que sou físicament aquí com els que ho feu des dels vostres ordinadors. Abans de res, volia donar les gràcies al Col·legi de Periodistes, que ens ha donat suport, a la Unió Catalana d'Hospitals i al Consorci Social i Sanitari de Catalunya, perquè també ens han donat suport. Aquesta jornada vol ser una revisió ràpida de com hem viscut la Covid-19 durant aquests mesos últims. Hi ha dos objectius molt bàsics. El primer és una mica explicar com hem viscut la gent que hem estat en els àmbits assistencials la gestió de la Covid. I la segona seria veure els nostres companys de mitjans de comunicació com ho han viscut i sobretot quins aprenentatges tenen i amb quines coses nosaltres podem millorar i ajudar-los. Comptem amb l'Anna Pantaleoni, que és la cap de secció del País Catalunya. Per part de Tele tenim el Dani Bramon, que és el cap de la redacció d'informatius de TV3. I per part de ràdio tenim el Joan Maria Morros, que és el cap d'informatius de RAC1 i a més és el degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, a qui hem agraït la seva col·laboració en aquesta jornada. La dinàmica serà la mateixa. Primer tindrem unes intervencions d'aquests 7 minuts de cadascú, després plantejarem unes preguntes i després, si hi ha algun tipus més de debat, el podem afrontar fins al final. Començarà l'Anna, perquè la tenim aquí presencialment, i per tant, Anna, com vulguis, tens 7 minuts per explicar-vos una mica com us va afectar a nosaltres. Tots ens vam haver d'adaptar, però vosaltres segur que també, amb teletreballs, noves prioritzacions, buscar potser altres fonts. Com ha afectat la redacció del País aquesta organització de la Covid? Bueno, primer, moltes gràcies per la invitació a l'Hospital Clínic. Y bueno, empezaré diciendo que una evidencia, el coronavirus nos ha cambiado la vida a todos, pero en las redacciones periodísticas las ha transformado totalmente. Nosotros en menos de una semana estábamos todos trabajando en casa con ordenadores que sostenían tanto el editor web como el editor papel. Y cuando digo todos, es decir, la redacción de Barcelona, la redacción de Madrid, en Washington, México, todo el mundo se fue a casa en el diario. Al final la necesidad es el mejor de los aprendizajes. Dos cosas que quiso hacer el diario fue reforzar la sección de sociedad. Evidentemente contábamos con periodistas especializados en sanidad, en conocimiento del sistema sanitario, y eso es muy importante. Yo creo que es fundamental, y esta crisis ha demostrado que necesitamos periodistas especializados y periodistas especializados en sanidad que puedan valorar lo que está pasando en cada momento. Y también se reforzó el tema de educación, que sabíamos también que podría tener consecuencias. Por otro lado, también reforzaron el tema de los datos, ¿no?, de la gente especializada en la transformación de datos y en cómo se presentaban esos datos al lector. Otra de las cosas que hicimos es que pusimos en marcha el directo. El directo funciona muy bien, tiene muchísima audiencia, y el directo se alimenta, está en la home del diario y se alimenta de varios periodistas que trabajan en la mesa nutriendo ese directo y que además tienen información, consiguen información de los propios periodistas del diario, pero también de las redes sociales, de las televisiones, de los estamentos públicos. En ese directo estamos periodistas del diario, del País, de todos los sitios del mundo, y entonces era muy curioso ver cómo la información fluía las 24 horas, tanto en el WhatsApp que creamos como en el propio directo, y nos permitía ver cómo evolucionaba la crisis sanitaria, porque evidentemente, por ejemplo, Macarena Vidal hacía muchos días que nos estaba contando desde China cómo estaba evolucionando el coronavirus, o era muy curioso ver cómo Javier Martín desde Portugal explicaba cómo estaba funcionando en Portugal. Yo recuerdo dar los datos de Cataluña y ver lo que estaba pasando en Portugal y pensar, bueno, pues igual es que ellos lo están haciendo mejor que nosotros, ¿no? Era un poco... Pero bueno, eso nos permitió, pues evidentemente, podcasts, newsletters, vídeos, todo alimentaba ese directo al que se conecta todavía hoy de centenares de miles de personas para saber qué está pasando en cada momento. Teletrabajamos, y eso es un problema, está muy bien, pero también está muy mal, vamos a ser francos, porque ha generado mucho desgaste. El teletrabajo, también llamado teleexplotación, porque hemos estado conectados permanentemente, sobre todo en los picos de audiencia de la crisis, y ha generado mucha tensión, porque nosotros éramos periodistas, pero también éramos gente implicada directamente en la crisis, y eso es importante. Es decir, yo soy madre de 3 hijos y me implicaba la rueda de prensa del govern català tanto como para saber cuándo mis hijos podrían volver al colegio o cuándo podrían salir de casa, con lo cual teníamos la tensión de dar la última hora, pero también la tensión de saber qué iba a pasar. Entonces, eso nos ha hecho estar pendientes en todo momento.
Luego ha tenido cosas buenas, o sea, nunca nos habían leído tanto, hemos tenido unos picos de audiencia bestiales y ahí hemos estado intentando, pues eso, de dar la última hora, explicar cada fase, intentar traducir aquello que era inexplicable en algunos casos, que, bueno, mensajes que no entendías, estar por el macrodato, por cada detalle también, es decir, además de las grandes historias, esas pequeñas historias. A mí hay imágenes y sonidos que se me quedarán grabados siempre en esta crisis sanitaria, como por ejemplo la imagen de Isidro, ese hombre que estuvo 3 meses en la UCI y que lo sacaron en camilla la gente del Hospital del Mar y pudo ver el mar. Bueno, a mí eso me pareció, tanta gente que ha salido a cantar en los balcones, pero recuerdo a Begoña Alberdi que la entrevistamos y que ella cantaba no solo para los sanitarios, los enfermeros y enfermeras, los médicos, sino también para las cajeras y cajeros de los supermercados. O los policías de Montcada y Reixac, que fueron los primeros de Cataluña en ir a cantarle el cumpleaños feliz a los niños. Pues todo eso ha formado también parte de nuestro trabajo y son muchas historias que nos han tocado y que creo que era importante transmitir, explicar y que llegaran no solo en Cataluña, sino que pudiéramos vender en la Home de Madrid, que lo leyeran en Latinoamérica y en todos sitios. Para mí lo más frustrante, uno de los temas más difíciles ha sido el recuento de los datos, ha sido una de las cosas que nos ha costado más explicar. Yo creo que aquí hemos fallado todos, me cuesta mucho entenderlo todavía a día de hoy y no creo que sea un problema creo que fue un problema de partida en no ponerse de acuerdo. De intentar transmitir siempre el mismo mensaje, es decir, aquí y allí pues vamos a hacer todos lo mismo para que la gente lo pueda entender, y yo creo que el hecho de tener tantos datos dispares nos ha generado también mucha tensión como profesionales de la información, pero también como personas, el no saber exactamente qué estaba pasando. Bueno, podría hablar de muchas experiencias que hemos tenido, pero luego si quieres en el turno de preguntas. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Anna. Aquesta visió interessant, diguéssim, de, no, de vendre el peix aquí, però també tenir present la delegació a Madrid, la lectura de lectors a Amèrica Llatina i tot això, diguéssim, que la història aquesta dels policies arribi fins allà, doncs no ha de ser difícil, i la gestió de tot plegat. Anem a TV3, que allà tenim el Dani Bramont, el cap de redacció d'informatius, que ells també s'han hagut d'adaptar, fer programes especials, canviar estructures de les notícies, de programes informatius, i segur que això els ha obligat a, també amb una part de la redacció segur doncs, teletreballant, però sense deixar d'informar. Dani, ens sents? Perfectament. Explica'ns una mica com us heu organitzat, què heu prioritzat, quins criteris... Ara he perdut el so, però entenc que m'esteu escoltant. Et sentim perfectament, Dani. Perfecte. Primer de tot, agrair-vos la invitació en aquesta taula i no volia començar sense fer també, crec, un reconeixement també de tot el personal que treballa en l'àmbit sanitari, que esteu lluitant contra el coronavirus, els professionals de la comunicació, que hem estat essencials. Hem descobert, crec, la duresa de treballar enmig de la malaltia i dels malalts, que per nosaltres ha estat tota una novetat, i d'aquí aquest reconeixement. Informar en temps de pandèmia ha estat i està sent el repte professional més dur que hem viscut en aquesta redacció, i mira que n'hem viscut de coses últimament. Perquè no només s'ha posat a prova, com sempre que passen les grans notícies, la qualitat de la nostra feina i el nostre servei públic, sinó que per primera vegada i durant moltes setmanes s'ha posat a prova simplement la nostra capacitat d'informar. La tele és molt complexa, intervenen molta gent i això ha estat realment molt complicat. Al costat del repte diari de fer bona feina, per davant en molts moments hi ha hagut altres prioritats com la de no emmalaltir i protegir, òbviament, els nostres treballadors, perquè malgrat que hi ha hagut molta gent que ha treballat a casa, aquí ha treballat moltíssima gent físicament, també per garantir i aguantar el servei públic. També hem hagut de treballar amb estat d'alarma i, per tant, algunes limitacions, i un altre repte també important era complir el mandat del llibre d'estil, que ens exigeix col·laborar amb les autoritats en cas de catàstrofes, no? I aquesta era realment una catàstrofe de dimensions increïbles. La conclusió és que una part dels nostres esforços i dels nostres talents han estat destinats a la seguretat, a la logística, a la coordinació, a la gestió, als recursos humans. Vam haver de desplegar molt poques hores, tots els elements de seguretat i distanciament dins dels platós, complicadíssim, a dins dels controls encara més, en els espais de redacció, a redaccions que són un espai únic amb totes les persones moltíssimes, a vegades coincidem més de 150 persones dins d'un mateix espai, dissenyar un dia per l'altre uns fluxos de treball nous i majoritàriament virtuals.
vam haver de reduir les finestres, apagar el 324 com a canal, els matins i el 324, justament per poder centrar-nos a fer informació essencial dins dels telenotícies, que vam augmentar de durada, i també els continguts digitals, i també per tenir alguns backups protegits a casa, per si acabessin caient la gent que estava físicament treballant aquí i donant la cara, i que va passar més d'un cop i realment vam tenir algun moment, sobretot els primers 15 dies, molt complexos en aquest sentit. Vam implantar també d'urgència noves eines, que és veritat que teníem comissions començades per treballar i produir d'una altra manera, però les hem hagut d'implementar d'urgència i una mica improvisadament. Hem desplegat un teletreball digital que és fàcil, i l'Anna ho deia, no?, que ells han pogut aconseguir que tothom teletreballés, però amb tele no és possible i, per tant, hem hagut de treballar de manera híbrida i això és complicadíssim. I a dins de la redacció ens hem hagut d'adaptar a la distància física, a la pèrdua d'espais de debat, que això en una redacció, òbviament, és molt important i perdre-la afecta a la qualitat de la nostra feina. També més que mai hem hagut de posar en el centre l'interès de la gent i no de l'audiència, que ja és així habitualment, i pensar molt bé en allò que podríem ajudar a aportar que la gent conegués i la informació que li seria més útil. En els moments de tensió i d'urgència també crec que tendim sempre a anar a unes inèrcies i vicis periodístics que s'accentuen i també les debilitats i que hem intentat posar fre, però francament ha estat difícil perquè sempre hem treballat amb molta urgència. Una altra de les coses és no participar de crear un clima de pànic, malgrat tot plegat feia molta por. Aquest és un dels mandats que es repeteix molt en el nostre llibre d'estil, diverses vegades en el llibre d'estil, de no generar pànic. I aquí també ha estat un repte. També el de trobar la proporció entre minimitzar o sobredimensionar i trobar el punt just, que és sempre complicadíssim, no? De no portar informacions falses que puguin generar un tipus de desglai o deixar-se de buscar unes dades que puguin ajustar-se al que està passant. També evitar de quedar-nos amb titulars molt de comptamors o de molt de poc valor afegit, no? I també aquí, en la mesura que hem estat possibles, hem creat formats nous, com el Volem Saber, que és un format fet des d'informatius o especials del 30 minuts i de documentals. I ser curosos molt al màxim amb els termes i les fonts, i aquí també el llibre d'estil ens obliga, sobretot en casos d'informació relacionada amb la salut, ser molt exactes i molt precisos. En la part visual, difícil tornar a sortir al carrer, però no hem deixat mai de ser al carrer, mai, malgrat que en algun moment, sobretot els dos o tres primers dies amb molt pocs equips, però no ho hem deixat mai de ser. I el repte de tenir una informació clara i amb certeses contrastades, no? I justament aquí hi ha un dels riscos que hem hagut d'abordar, no? Evitar confondre i desinformar. Hem tingut d'alguna manera, i com a riscos, la portaria una mica més buida del que és habitual per totes aquestes limitacions i també pel desgast físic i emocional, no? Ho deia l'Anna, tots som també, vivíem en pròpia pell moltes de les coses i, per tant, el desgast físic i tot plegat també deixava això una mica més buida la portaria. El risc també de com apliquem, fins a quin punt apliquem aquests mandats del llibre d'estil en col·laborar amb les autoritats en cas de catàstrofe, el risc de ser una mica sistèmics, no? Quina és la distància que hem pres els periodistes en relació a les institucions científiques i sanitàries i els periodistes en relació a les autoritats polítiques, el risc de no estar prou al carrer i de no poder entrar a tot arreu, ni trepitjar, ni poder parlar amb tothom, i el risc també una mica de posar massa zel o massa poca atenció en no alarmar o acabar donant una sensació de minimitzar alguna de les coses, no? I també la de barreja de gèneres, que és una malaltia, crec personalment, que patim, que es pateix molt entre els periodistes, no? De barrejar opinió, informació, de fer judicis sense tenir ben bé o prediccions o opinions una mica poc infundades. I d'entre les oportunitats, doncs el més important jo crec que és que la tele s'ha tornat a reivindicar com a gran mitjà en un context de pèrdua de quota en els digitals, però paral·lelament també la consolidació i la importància d'internet i les xarxes i dels digitals que també aquí en fem en aquesta redacció. I com a servei públic hem tingut una nova gran oportunitat de ser referència, de ser útils i d'aportar alguna cosa, com deia també, fins i tot amb especials, com ho Volem Saber, d'àmbit més pedagògic o més didàctic. I professionalment haver après brutalment amb noves eines, en accelerar processos que jo crec que haguessin trigat molts i molts anys a implantar.
Molt bé, Dani. Pues moltes gràcies. Realment has tocat moltes coses i segur que aquests mesos ens ha com sacsejat a tots, perquè hi ha moltes coses que, com es parlava a la taula d'abans, doncs segur que s'hi quedaran, però ens hem hagut de prendre per nassos i ho hem hagut de fer més ràpid. Segur que moltes coses les aprofitarem a partir d'ara. Després us comentaré un dubte que m'ha quedat d'alguna de les dues intervencions primeres en el debat, però ho afrontarem després sobre aquesta dualitat entre l'interès de la gent, aquest servei públic, no?, del que heu parlat els dos, i aquest tot per l'audiència, no?, aquesta també necessitat de buscar clics per una banda, espectadors per una altra, i a veure com casava tot això, perquè també he vist algun exemple, no dic en els vostres mitjans, però en alguns altres mitjans, que aquesta dualitat ha sigut més complicada. Anem fins a RAC1, on hi ha el Joan Maria Morros, el cap d'informatius de la ràdio líder en aquest país, una redacció més petita, però amb un abast nacional, més petita em refereixo d'un punt de vista físic i de recursos, però amb un abast molt important i que també s'han hagut d'adaptar i de prioritzar diversos elements a l'hora d'informar sobre aquesta crisi. Joan Maria, ens sents? Sí, què tal? Bona tarda. Perfecte. Em sentiu bé vosaltres? Sí, perfectament. Merci per acceptar la invitació i quan vulguis tens els teus 7 minuts. Abans que res, gràcies a vosaltres per pensar en organitzar aquest debat i també per convidar-nos a la gent que heu vingut a la primera taula i els que estem ara aquí. Intentaré anar molt ràpid i ser molt escuet en la doble vessant. Primer, des de la ràdio, nosaltres, com han explicat l'Anna i el Dani, ens veiem obligats, com gairebé tots els mitjans de comunicació, d'un dia per l'altre enviar la gent a casa. El dijous 13 de març ens acomiadàvem aquí a la redacció amb els periodistes especialitzats de totes les seves àrees perquè anaven a treballar a casa seva, amb els ordinadors portàtils de la ràdio, amb els telèfons, i a partir d'aquell divendres aquí ens quedem. La redacció d'informatius és petita, com tu comentaves, som una trentena de persones i ens quedàvem aquí únicament 8, dues persones al dematí, dues a la tarda, una a la nit i al cap de setmana 3 per fer tots els torns. No? La resta, tothom ha treballat des de casa i jo t'haig de dir que tinc com un cert dilema intern, és a dir, es parla molt del teletreball, però jo crec que el que hem fet ha estat treballar a casa. Això segur que donaria per una altra taula molt més profunda, però diguem-ne que haver de fer les coses tan ràpid d'un dia per l'altre i amb la sistemàtica aquesta que tenim de treballar tothom en aquest país, jo crec que la gent que teletreballa des de fa molt temps i la gent que ha hagut de treballar des de casa, doncs el que hem hagut de fer és això. Els periodistes han hagut de seguir les rodes de premsa, han hagut de seguir les entrevistes i han hagut de seguir tota la programació des de casa seva, s'han hagut d'habilitar un espai, instal·lar allà l'ordinador, els entorns informàtics en què treballem, en aquest cas a RAC1 és el DALET, i a partir d'aquí anar fent. Hem perdut una cosa molt important, que és debatre, ho comentava també ara el Dani, de tenir un consell de redacció, de tenir les persones de les seccions i que et comentin els temes, que puguis contrastar, donar la teva opinió, afegir alguna dada. Tot això ho hem hagut de fer a través del WhatsApp o de les diferents aplicacions, del Zoom, de l'Skype, del Jitsi, però aquí s'ha perdut molt, és a dir, entre el retard que hi ha en les intervencions, entre que s'aixafen una persona amb l'altra, diguem-ne que hem perdut la riquesa que dona el fet de convidar tots en una redacció, no? Però això és el que vam haver de fer des del dia 13, ho hem anat fent durant tot aquest procés i t'haig de dir que el resultat ha sigut extremadament fàcil, és a dir, jo crec que hem treballat molt bé, que ens hem hagut d'adaptar molt, hem guanyat coses i n'hem perdut unes altres. D'una banda, el Departament Tècnic ens va fer un esforç molt, molt, molt bèstia, per la clar, en pocs dies, i ens va permetre que poguéssim treballar totes aquestes eines. Jo crec que l'oient, en aquest cas l'oient de RAC1, ha notat poc que estàvem treballant, és a dir, més enllà del fet que nosaltres ho explicàvem i ho dèiem, que teníem molta gent treballant des de casa, que hi havia els delays, que hi havia els retards, però s'ha notat poc, diguem-ne, en quant a nivell d'escoltar i de fer el seguiment. Tota la programació, evidentment, la vam volcar en el seguiment del coronavirus, vam trencar el que són les separacions entre programes per donar en qualsevol moment rodes de premsa, compareixences, és a dir, tota la informació que consideràvem que havíem de tenir la nostra audiència, perquè tot i que siguem una emissora de ràdio privada, tenim molt interioritzat que el periodisme és un servei públic, és un servei essencial, ho han dit des dels diferents governs, ho sabem nosaltres que som periodistes, no? Que hem de portar tota la informació a la gent. Hem perdut capacitat de poder anar als llocs, això fins que no es va aixecar l'estat d'alarma i no es podia anar a determinats llocs, evidentment això fa que sigui una miqueta més difícil fer la teva feina periodística,
però ens hi hem hagut d'anar adaptant. Nosaltres, a mesura que va entrar la nova normalitat a la fase de represa, ha anat tornant amb comptagotes, la gent a la redacció, ha pogut anar a les rodes de premsa, s'ha pogut anar al Parlament, s'ha pogut anar al Palau de la Generalitat, ha pogut anar a les compareixences dels diferents consellers, compareixences també d'entitats privades, econòmiques, socials, que ens citaven, i això ja et donava aquell plus més que trobaves a faltar durant tota l'època del confinament, no? Evidentment, ara s'ha de treballar amb aquesta nova situació, amb distància de seguretat, per tant, encara continuem tenint una part important de la redacció que treballa des de casa, però jo et diria que hem superat amb nota bastant alta tota aquesta prova que ens ha posat el coronavirus pel que fa a la sistemàtica de treballar a la ràdio, no? Des de l'altre punt de vista, des del Col·legi de Periodistes, també s'ha trobat amb una situació en què hem hagut de veure com el periodisme, com la nostra feina, s'ha hagut de fer d'una altra manera. És a dir, no hem pogut anar als llocs. I els periodistes el que ens agrada és anar allà on hi ha la notícia per poder informar directament, per poder explicar a la gent què és el que està passant, per tenir els testimonis de primera mà, per aportar a la gent, per fer-nos altres preguntes, per poder entendre millor informació i poder-la transmetre a la nostra audiència, no? Sigui de premsa, sigui de ràdio, sigui de televisió, sigui d'internet. Des del col·legi el que ens ha preocupat és que no es fessin debats. N'hem fet molts de debats organitzats pel Col·legi de Periodistes per debatre el que estava passant, per intentar aportar més punts de vista, fent servir, evidentment, també les noves eines de debat, no? Virtuals, que permeten que les diferents persones puguin participar i aportar el seu punt de vista. Hem fet converses confinades perquè representants de tots els mitjans de comunicació, de la premsa, de la ràdio, de la televisió, els mitjans comarcals, els mitjans nacionals, ens expliquessin com s'ha adaptat, perquè cada sistemàtica i cada escenari és diferent. És a dir, no és el mateix com s'ha adaptat TV3 a treballar en el confinament, a com s'ha hagut d'adaptar RAC1 o com s'ha hagut d'adaptar, per exemple, la ràdio de la meva ciutat, no? Ràdio Igualada, a parlar, a més, en una situació encara molt més complicada, a parlar del tema de com afectava el coronavirus, com afectava un confinament des del confinament a la seva audiència. Des del col·legi, diguem-ne que una de les qüestions que més ens ha preocupat és el fet que la informació que es pogués oferir tingués els criteris que nosaltres sempre defensem des del nostre codi deontològic, no? És a dir, poder accedir a informació, poder transmetre informació veraç a la gent, perquè s'ha donat una situació en què tothom ha escoltat la ràdio, tothom ha vist la televisió, tothom ha llegit els diaris, tothom ha consultat internet, perquè estàvem en un moment en què, a banda que podies fer molt poques coses, però tenies necessitat d'informació, és a dir, havien de saber què és el que estava passant, què li passava a la nostra societat, què es podia fer, què no es podia fer, quina evolució teníem, cap on anàvem, que ens expliquessin els principals científics del país, els principals investigadors, des de tots els hospitals, des de tots els departaments, tenir el personal allà, tenir totes aquestes persones en els mitjans de comunicació perquè expliquessin directament a la gent cap on anava. Aquest ha estat un altre repte perquè hem hagut de fer un màster. Si n'havíem fet un fins ara judicial, el judicial procés, ara jo crec que tots hem fet, o bona part, hem fet un màster en sanitat, en ciència, en investigació i en intentar tenir tots els dubtes resolts abans que la gent ho expliqués, no? Nosaltres hem procurat que tots els periodistes tinguessin totes les eines i que tinguessin totes les seves respostes a l'abast, no? També ens hem vist des del col·legi obligats a tancar perquè el confinament no permetia que la gent anés aquí i, per tant, hem hagut de fer un ús encara molt més extensiu de les xarxes de comunicació, de Twitter, d'Instagram, de Facebook, per fer arribar totes les recomanacions que hi havia, totes les activitats que es feien, tots els debats, perquè, en definitiva, del que es tractava era que la feina que nosaltres fem i que arriba a la gent no estigués mermada de cap de les principals característiques que fan falta, no? El Dani i l'Anna ho comentaven, la gent ens ha de llegir, ens ha de llegir, ens ha d'escoltar, ens ha de veure i ha de tenir clar que allò que li estem explicant és tota la informació i que, a més, és una informació veraç i que pot tenir una explicació molt més àmplia de tot el que li està passant en aquesta època que encara ens ha tocat. No? Ha estat complicat fer-ho, però insisteixo que jo crec que ho hem superat amb una nota bastant alta tots plegats. Molt bé.
Pues, moltes gràcies també per les vostres intervencions. Em quedo una mica amb el no hem pogut anar als llocs, que és una cosa que als periodistes doncs agrada molt poder com a mínim informar, tocar, olorar i poder explicar-ho des dels llocs on passen les coses. I després sobre un debat que també comentava l'Anna, no? Sobre aquest, aquest periodisme especialitzat, no? Tu deies, hem fet un màster en ciència i sanitat, no? Segur, bueno, tots en els tres mitjans que esteu representats aquí teniu periodistes especialitzats en salut, però aquí segurament s'ha hagut de, no? D'obrir el ventall, que la gent aprengués més, llegís més, no? Hi havia fins i tot diccionaris, no? Del Departament de Salut per explicar que era, no? Una pandèmia, un contacte, una... bueno, explicar tot això i poder-ho explicar-ho a la gent perquè ho entengués bé. Per tant, especialització dels periodistes en aquest tema de salut, però també com va ser en l'àmbit judicial, no? Com explicava el Joan Maria també en tot el tema del procés, va haver-hi periodistes que es van haver de xupar tot el procés així parlant en plata i aprendre, no? Doncs els papers de les fiscalies i tot el, no? Tot el relat d'aquest del procés per especialitzar-se també en temes judicials. Anem una mica a fer algunes preguntes que teníem preparades. La primera és com més obligada, però la podeu respondre així una miqueta més curta si voleu, després hi entrem en més detall. És una mica el que heu après, no? Amb què us quedeu tant a nivell personal i també a nivell professional, una mica el que comentava l'Anna a la taula següent. Què quedarà, què heu après, una mica de tota aquesta etapa, una mica, Anna? Bueno, jo bàsicament i molt curt és que les redaccions periodístiques no poden ser virtuals. És a dir, ho hem intentat, està molt bé, però volem tornar a la redacció i volem tornar a poder parlar aquests espais, no? que comentàveu, trobar l'espai per poder discutir, per poder parlar i per poder enfrontar els temes, per compartir, per buscar enfocs. Jo crec que necessitem tornar, no sé si tantes hores, però sí que hauríem de tornar a les redaccions. Dani, des de TV3. Nosaltres també, jo crec que el dia 15 del tancament ja vam dir que la redacció seria física o no seria, i gràcies a Déu hem pogut ja reconstruir-la tota físicament i estem treballant tots físicament amb les distàncies, però treballant tots junts. Crec que també hem après que hi ha una mancança col·lectiva de cultura general de salut, no? I fins i tot si penses en la facultat, com ens ensenyaven la història, sempre política o econòmica, però mai ningú ens va parlar de com havia estat, no? Fins i tot la grip espanyola, que si l'haguéssim estudiada bé haguéssim tingut referències molt més clares, no? I ens venia tot tan de nou, que realment crec que hem après que tenim mancances globals sobre això. També nosaltres hem après, ho diré així, és molt, molt bèstia, eh? Però desconfiar més de les autoritats sanitàries i dels científics, perquè creiem també, no? que sempre l'encertaven i no s'equivocarien mai, no? I en l'avaluació dels riscos aquí, doncs, vam creure tots que realment no ens passaria això i, per tant, no ens vam preparar tant com haguéssim volgut, malgrat que ja vam veure que passaria alguna cosa i ens vam preparar. I també hem après, francament, que visca el Zoom i l'Skype, perquè ens permet parlar amb tele també i fer televisió, amb gent que ens costaria molt anar-la a buscar perquè està fora, a l'estranger, i que no podríem enviar-hi una càmera. I potser també el valor de tenir els especialistes, i això ens va permetre, almenys a la tele, que és dificilíssim tenir especialistes amb molta profunditat, la nostra unitat sanitària tenia molts bons contactes que ens han anat molt bé a l'hora d'avaluar el que estàvem fent. I també que el periodisme es fan dades ara. I efectivament nosaltres en aquest àmbit teníem molt per millora i ha estat una mancança que hem vist clarament que tenim. I des de RAC1? Mira, jo coincidiria amb el que diu l'Anna i el Dani, que el que volem és tornar. És a dir, volem tornar a les redaccions, volem que la gent torni a estar aquí, volem poder debatre amb tothom les notícies i que la gent més directament l'un amb l'altre facin la seva, entre cometes, lluita perquè la seva informació estigui per sobre de l'altra, tot i que em sembla que durant bastant temps aquí Salut obrirà els informatius. Per tant, això és el que volem, que la gent torni, però és que també volem tornar on esteu vosaltres, és a dir, volem fer els debats al vostre costat, perquè volem veure la vostra interacció i volem poder anar més ràpid els uns amb els altres, no? Volem tornar a tot arreu perquè el periodisme es fa en els llocs, això primera, i segona, que hem après que això, el mòbil, és tot. És a dir, per un periodista que tingui un mòbil, un ordinador, un iPad, és que davant ho tens absolutament tot. Tens les eines que et permeten estar en contacte amb la redacció, escriure. Nosaltres fem els informatius bolletins amb el WhatsApp a davant, perquè si hi ha una informació d'última hora que tenim una persona allà, ho podem emetre, ho podem escriure en el WhatsApp, en els diferents grups de WhatsApp, i a partir d'aquí la gent t'ho pot explicar i et pot dir aquella última hora o aquella connexió que acaba de passar i la pots fer en directe. Per tant,
les noves tecnologies a través d'aquest doble vessant, d'una banda, la perillositat que hi ha que siguin grans emissores de mentides, fake news. Per tant, això és una cosa que hem de cuidar i hem de vigilar molt, però de l'altra és que s'han de convertir en els nostres aliats i han de facilitar-nos molt la feina als periodistes per poder estar en contacte molt més immediat encara amb les redaccions per explicar allò que estem veient. Molt bé. Un dels temes que havia sortit potser fa alguns anys és sobre el desprestigi que podien arribar a tenir els mitjans de comunicació. Vosaltres creieu que amb aquesta crisi els mitjans surten reforçats? Aquesta també dualitat d'informació entre la informació que circula per xarxes, la informació que es pot emetre dins dels mitjans més convencionals. Els mitjans sortiu reforçats d'aquesta crisi o com ho valoreu això? Jo vull pensar que sí. Però això depèn del lector, el que està clar és que al final és una percepció i amb el que em quedo és amb l'honestedat que nosaltres des del País Catalunya, tota la gent que treballem junts, hem treballat, vull dir, i sempre intentant verificar una, dos, tres vegades les informacions i tractant d'això, de treballar amb l'honestitat i intentant explicar i anar més enllà. És a dir, jo crec que al principi estàvem tots molt impactats, però després hem de tenir una mirada crítica, el que deia que no hay que creerse a los expertos del todo, pues sí, pues hem de qüestionar, perquè ens hem adonat compte que hi havia coses que no s'estaven fent bé i això ho hem de dir i no passa res. Vull dir, hi ha coses que des del punt de vista administratiu no s'han fet bé. Llavors, si això ens dona credibilitat o no, al final és l'honestedat amb la que treballem. Jo crec que nosaltres ho hem fet i que ho hem intentat cada dia, cada hora, durant les 24 hores. Altra cosa és la percepció del lector, que jo espero que sigui positiva al final com a balanç. I des de TV3? Jo aniria a les dades. Les dades indiquen, moltes dades quantitatives que sí tenim indiquen que almenys la televisió i les xarxes i internet han guanyat molts espectadors i han guanyat referencialitat. Fins i tot hi ha hagut globalment, aquí passa més en dades planetàries, no, que la televisió estava perdent a poc a poc davant dels mitjans d'internet i de les xarxes, i amb aquesta pandèmia ha tornat una mica el paper de la televisió en la primera línia. I pel que fa a la qualitat, que aquesta és de les nostres grans preocupacions, hi ha moltes menys dades, però les poques que tenim marca que en general les televisions generalistes han tendit a incrementar la seva valoració, també han tendit a igualar la credibilitat que tenien abans de la pandèmia i a augmentar una mica fins i tot la sensació d'imparcialitat pel que fa a les televisions generalistes, totes. I en aquí TV3 està davant d'aquests rànquings, i fins i tot ens ha passat que en una de les d'aquests mesos hem arribat a per GFK a una percepció de la gent de qualitat que no havíem arribat mai com a tele generalista. I crec que això, que bàsicament crec que la tele s'ha tornat a reivindicar, suposo, per la part de la imatge també, i especialment les xarxes. Aquests dos mitjans crec que són els que poden haver sortit. Puc tenir les meves valoracions personals, però jo aniria més a la part de les poques o moltes dades que tinguem. I des de RAC1, Joan Maria, com... Jo diria que sí. És a dir, jo crec que els mitjans han sortit reforçats. Només s'ha de veure que la gent ha consumit molts més minuts de televisió, i la televisió, com recordava el Dani a la seva intervenció anterior, i la Televisió Pública de Catalunya, el que ha fet ha estat dedicar tota la seva programació a informar, a explicar tot el que és el coronavirus. La ràdio també s'ha incrementat, és a dir, nosaltres una de les eines que tenim al moment és el seguiment i la gent que tenim escoltant-nos a través d'internet, i les xifres són absolutament en evolució ascendent al llarg d'aquesta pandèmia. Per tant, jo crec que sí, és a dir, que els mitjans de comunicació, i a més, jo crec que els mitjans de comunicació, i ara faré servir una paraula que no vull que es malentengui, però els de sempre, jo crec que han sortit encara més reforçats. Des del Col·legi de Periodistes el que ens preocupa és que aquesta és una crisi que afectarà el periodisme i que ja venia afectat d'una altra crisi anterior. És a dir, quan encara no se n'havia sortit, la professió rep un altre cop, que això el que ens preocupa és que acabi mermant la qualitat. No en aquests moments, perquè no s'ha de veure això només com una fotografia del moment en què passa, sinó que sigui un cop que afecti encara més a les empreses periodístiques, al col·lectiu dels periodistes, a les feines que hi ha, als contractes que hi ha, al total de gent que hi ha treballant en aquest sector,
de cara en el futur més o menys immediat. No? Això és el que ens preocupa. És a dir, el periodisme ha fet ara una molt bona feina. Els periodistes hem explicat tot el que estava passant, ho hem pogut fer arribar a la nostra audiència, sense poder anar als llocs o poder anar als llocs a partir del moment en què tot això s'obria, explicant si, com deia l'Anna, l'administració ho fa bé o malament, perquè si ho fa malament ho hem de dir. I això no passa absolutament res. És a dir, enriqueix la societat en la que estem. I la gent ho pot veure o ho ha de veure de manera constructiva. Si s'ha fet bé, s'ha fet bé. Si no s'ha fet bé, es diu. I escolta, el que es tracta és de millorar-ho. Però hem fet bé la nostra feina i del que es tracta és de poder-ho mantenir. Per tant, la preocupació que tenim, que ens ha anat ocupant també part d'aquestes últimes setmanes i que ens continua ocupant, és que no volem, o ens sabria molt greu, i hem de lluitar perquè el periodisme no ens surti perjudicat, no ens surti més malmès, amb més cops, i que això afecti també la qualitat del que estem explicant. Perquè, en definitiva, això afectaria tothom. És a dir, la societat el que ha de voler és que tingui un periodisme fort, uns periodistes forts, que facin bé la seva feina, que respectin el codi deontològic, que tinguin l'accés a dues, tres, quatre fonts, les que siguin, per enviar la informació a la gent, i tot això serveix per enfortir la societat. Aquesta és una de les preocupacions que tenim nosaltres de cara al futur més o menys immediat. Totalment, jo només per apuntar, vull dir, el que deixa clar també aquesta crisi sanitària respecte a la nostra professió és que cal invertir en periodisme, és a dir, s'han de reforçar les redaccions, necessitem més mitjans i el que demostra és que estem corrent molt, les presses de l'última hora ens marquen l'agenda, però també necessitem un segon canal que són les bones històries i per fer bones històries necessitem més gent i invertir més en el mitjà. Llavors jo crec que això posa en evidència també novament aquesta crisi que necessitem reforçar les redaccions amb més gent i amb més mitjans. Sí, sí, la clau. Jo també estic d'acord amb l'Anna. Jo crec que volia dir això, que queda clar que es necessiten periodistes i periodisme de qualitat, i per tenir periodisme de qualitat només hi ha un camí, és tenir més periodistes que treballin en condicions, que hi hagi inversió i realment tots els mitjans per sort nosaltres tenim unes determinades condicions, però globalment tots els mitjans porten una època bastant dolenta i segurament aquesta crisi econòmica sobrevinguda per poder afrontar la crisi sanitària portarà molts disgustos, no? I aquí jo crec que la gent, la seva decisió de si paga per informar-se, si se subscriu o a quins plantejaments vota i dona suport, està o no decidint quin paper tindrem en un futur i segurament quin paper i quina qualitat tindrà la nostra democràcia. Sí, sí, el repte ara és mantenir, bueno, aquestes xifres i sobretot aquesta credibilitat de la que heu comentat, i a veure com evoluciona en un futur. Us faig dues preguntes en una, que seran, si podem, l'última pregunta així per intentar assenyar-nos al màxim el temps. Una és una que ens fa enviar la Cristina, que és una dels espectadors que estem tenint, que us pregunta: com valoreu ara tots aquells audiovisuals en els quals es veien professionals de la salut ballant, fent coreografies, amb cartells, etc.? Aquesta és la pregunta que us transmet a la Cristina. I ja per acabar volia que ens poséssiu una mica de nota a les institucions sanitàries. No parlo només del Clínic. Nosaltres, evidentment, hem hagut de ser una font. Nosaltres hem hagut d'explicar el que passava en els hospitals, el que podíem explicar en els hospitals, coordinadament amb el Departament de Salut. Però hi ha hagut, evidentment, molta relació entre els periodistes de les vostres redaccions i dels altres mitjans amb els diversos hospitals, centres, institucions sanitàries, col·legis, etc. Com ho hem fet nosaltres des d'un punt de vista dels mitjans? Heu trobat el que buscàveu? Us ha costat a nivell general? No vull posar noms a cap institució ni cap persona, evidentment, però com us heu trobat la relació entre les institucions sanitàries i les redaccions dels mitjans? Jo crec que en general el que ha faltat és una mica més de màrqueting, de comunicació, és a dir, de marcar el missatge des del punt de vista públic, és a dir, no pots convocar una roda de premsa i sortir dues hores més tard quan estàs anunciant que anunciaràs alguna cosa, perquè al final tens a tothom esperant, sobretot en els moments més tensos, i llavors surts i planteges un missatge que no acaba d'estar clar. I llavors jo crec que en un moment tan seriós, amb tanta gent morta, amb tot el que hem patit, el que esperes és que es transmeti un missatge clar.
I llavors, bueno, jo rodes de premsa a les 2 del migdia, que no acaben de ser a les 2, que són a les 5, que són a les 6, o reunions de presidents un diumenge al matí, no sé, trobo, i llavors anuncis importants de mascaretes que venen, que van, trobo que ha faltat una mica, abans de sortir a explicar qualsevol cosa, pues, pensar en el missatge i pensar que ho has de tenir molt clar, perquè et faran moltes, moltes preguntes. Uh-huh. Llavors has d'estar preparat per respondre a tot, i no parlo ni d'aquí ni d'allà, parlo en general, eh? Jo crec que aquí han fallat tots una mica i jo crec que tothom ha intentat, pues, donar resposta, però jo crec que ha faltat el previ de dir, bueno, pues sortiré i em preguntaran tot això, pues tinc clar quin és el meu missatge. I jo crec que això a moltes vegades no s'ha fet. I els balls dels sanitaris ballant amb el... La pregunta que ens enviava la Cristina, tens alguna valoració personal, no, o vols contestar? No, o... no. Jo crec que cadascú és lliure de fer el que vol. Molt bé. No. Des de TV3, Dani, com ens heu vist les institucions sanitàries? A veure, sempre és un atreviment, jutjar la feina dels altres i sobretot sense fer, no, buscar-ho i analitzar-ho bé, però ja que ho pregunteu, crec que hi ha hagut un desastre i un desgavell amb les dades. És increïble, no? Com ens ha costat a tots entendre les dades i encara ara ens està costant, no? I ha estat un mal de cap increïble. També una mica el que deia l'Anna, no? En aquests moments de tanta incertesa, les contradiccions són nefastes, no? I nosaltres hi ha un moment que tampoc, si els mateixos periodistes ja no ens aclaríem en què, si havíem de portar màscares o no, difícilment, si nosaltres ja no ens aclaríem, difícilment podríem aclarir als espectadors i a l'audiència aquest tipus de missatge. I jo crec que en el nostre cas també, i per agrair també coses que s'han fet bé, sempre hi ha hagut resposta, eh? Jo crec que hem pogut entrar de seguida que heu considerat en els llocs, hem pogut entrar dins dels serveis d'UCI, sempre hi ha hagut resposta, i en aquest cas crec que sempre les institucions sanitàries sempre ens ha acabat responent d'alguna manera. I Joan Maria, des de RAC1. Nosaltres, pel que fa a tots els hospitals i a tots els centres d'investigació i a tots els centres mèdics, jo crec que la nota és altíssima, bàsicament perquè hem tingut accés a tots aquells responsables de totes aquelles àrees que feia falta que sortissin per la ràdio, que expliquessin què és el que està passant. Hi ha hagut predisposició total per explicar-se, per aclarir-nos els dubtes que tenim, per posar-nos en antecedents, per posar-nos en situació, per aclarir-nos, no, el tema. Jo crec que això, no hem tingut cap problema amb els centres hospitalaris que hi ha hagut. Sí que vam rebre queixes per part dels fotoperiodistes per la dificultat que tenien de poder accedir en els diferents llocs, no, per poder fer ells la fotografia de la notícia que estan veient en aquells moments. Aquesta situació va ser bastant, bastant complicada al començament, després es va poder solucionar, però diguem que aquest seria un dels punts que s'hauria de millorar de cara a pròximes situacions. El que comentava l'Anna a les rodes de premsa és que avui hem tingut un altre exemple, no? És a dir, gairebé una hora tard en la roda de premsa, una esperada per saber si, és a dir, què passarà amb les mascaretes a partir de demà. Ens van fer l'anunci ahir aquí de que s'ha de portar les mascaretes sempre a tot arreu. La roda de premsa, dilluns va ser, la roda de premsa avui ha anat tard, però és que el govern espanyol també ha arribat a fer rodes de premsa 2, 3 i 4 hores tard. Això seria una nota, diguem-ne, que bastant necessita millorar, però això no us afecta tant a vosaltres. Jo, les notes a totes les institucions sanitàries d'investigació, a tots els científics, a tota la gent que està treballant a qualsevol part del món, a les quals hem trucat i els hem dit, escolta, és que et volem entrevistar perquè ens expliquis això que està passant, això en què esteu treballant, perquè la gent pugui entendre una visió més àmplia. Això ens ha anat de fàbula, no hem tingut cap mena de problema, ni des de la ràdio i tampoc des del Col·legi de Periodistes, quan hem volgut fer debats o xerrades i hem anat a tocar la porta d'investigadors, de científics, d'hospitals i de centres sanitaris perquè participessin en qualsevol de les xerrades. A vosaltres molt bona nota, és a dir, ens heu estat absolutament una ajuda imprescindible, i jo crec que l'agraïment cap a l'ajuda que ens heu donat i als màsters que ens heu donat per poder explicar millor, això està molt bé. Els governs, com sempre, necessiten millorar. Molt bé.
Doncs moltíssimes gràcies, Dani, Joan Maria, Anna, per les vostres intervencions. És la segona jornada que fem de comunicació aquí des de l'àrea de comunicació cada any. Espero que l'any que ve la puguem fer presencial i com a mínim ens puguem tocar una mica més i extendre el debat i convidar més gent, però creiem que era interessant doncs, com a mínim fer aquesta pinzellada de com ha anat aquesta crisi. Cedeixo la paraula al Xavier, com a cap de comunicació de l'hospital, que per tancar la jornada. Jo només volia dir un parell de coses, ja continuant amb la pregunta final que estàveu comentant, i crec que és interessant, que ja teníem en general molt bona relació amb els mitjans, però jo penso que amb tot el dret vostre a la crítica hem sabut treballar tots a la mateixa direcció, no? Tothom ha entès que teníem un problema de salut pública molt important i que s'havia de treballar cap allà, i evidentment els mitjans han de fer la seva funció crítica. Després m'agradaria explicar un petit tema que no ha sortit i que crec que també és interessant, que és que també s'ha treballat bastant amb off the record i hi ha hagut en general molt bon respecte per l'off the record, i penso que és una eina que per antiga no ha d'estar desfasada, sinó que funciona. Era molt important que tots entenguéssim el context i nosaltres ho hem intentat, i molts companys periodistes de mitjans també ho han fet. Res, donar les gràcies a tothom que ha assistit, donar totes les gràcies possibles a tots els companys que heu participat en aquesta sessió, i esperem poder-nos veure ben aviat físicament, poder-nos abraçar i l'any que ve fer una nova jornada. Moltes gràcies.